El president de la Generalitat, Quim Torra, ha arribat a les 11 del matí a Santa Bàrbara per començar la seva segona jornada de visita oficial a les Terres de l'Ebre. Ha estat rebut per l'alcalde Alfred Blanc i una sortida representació política del territori i de les entitats del municipi planer. Acte seguit, han pujat a l'Ajuntament. Al despatx de l'alcalde, Torra ha signat el llibre d'honor del consistori. Torra ha deixat escrit el compromís del govern per l'equilibri territorial i també la seva visió d'un riu Ebre que no és frontera. Que la passió, el coratge i el projecte de les Terres de l'Ebre ens ajudin a la resta del país. L'Ebre no separa res, ho uneix tot i és centre del país. Que cada català pugui tirar endavant el seu projecte de vida personal i professional des de qualsevol punt del país. És el nostre compromís. Acte seguit, l'alcalde li ha regalat un llibre de fotografies de Santa Bàrbara i un lot d'olis d'oliva verge de les cooperatives locals. També una caixa de clementines recent collides, que Torra ha agraït molt i ha assegurat que el Palau de la Generalitat tindran molt d'èxit entre el personal. I a Palau volaran. Sí. Sí. Molt bé, perfecte. Doncs el pati dels tarongers com està? El pati dels tarongers no té aquesta qualitat. No, la veritat és que... És mandarina...